Avui anem a parlar de Bernat Estela, un mestre de les falles d'Alzira amb l'art en el cor. Bernat Estela va néixer a Alzira i des de molt xocotet va mostrar la seva inclinació per el món artístic. Va cursar els seus primers estudis en el Col·legi Blasco Ibáñez, on ja destacava per les seves habilitats en les manualitats i participava activament en la construcció de la falla escolar. Posteriorment va continuar la seva formació en l'Institut de Formació Professional, especialitzant-se en administratiu, encara que la seva autèntica vocació era art i oficis. La seva trajectòria professional va començar en el taller del reconegut artista faller Julio Monterrubio, on va aprendre l'ofici fins a l'any 1993, any que va decidir establir-se per el seu compte, centrant-se inicialment en el que li agradava, que era la construcció de les falles infantils. El seu gran referent com a mestre ha sigut l'artista Joan Canet, un dels grans noms de les falles infantils de tots els temps en el País Valencià. L'artista alzireny és reconegut perquè en tot moment ell se planteja com fer la composició d'una falla i de quina manera la té que començar. I és el modelatge i és un conjunt de tot. Però en segon lloc també és important la pintura. És un dels aspectes que més li interessen a Bernat en la creació d'una falla infantil. Com dia en els seus inicis van estar enfocant molt més el seu treball cap a un públic adult redirigit amb el pas del temps, com dia en la mirada als xiquets. La seva primera obra com a artista independent la va plantar en l'any 1989 per a la comissió del seu cor per a la falla Pintor Andreu d'Alzira, aconseguint el primer premi en la secció especial i també el ninot indultat d'eixa secció. Una fita que marcarà l'inici d'una carrera com a artista faller ple d'èxits. Durant més de 20 anys de dedicació, Bernat Estela ha creat prop d'un centenar de monuments fallers, caracteritzant-se en un treball sempre minuciós, al mateix moment que perfeccionista, de la qual cosa li ha valgut com dia numerosos premis i ninots indultats en diferents localitats del País Valencià. En l'any 1997 va debutar en València, en la capital de les falles, en la secció especial, amb la comissió Arquebisbe i Sant Marcelino. L'any següent li va ser encarregada la falla municipal de València, la falla coneguda com a la falla de l'Ajuntament, que la va realitzar 5 anys consecutius, des de 1998 fins el 2002, tornar després en el 2004 i en el 2007. En l'any 1999, per votació popular, va aconseguir el ninot indultat de les falles de València, una fita que és important recordar, perquè ahir Bernat Estela se consagra com a artista faller en les comissions infantils, que avui aquest ninot es conserva en el Museu de la Junta Central Fallera. Com dia, Bernat Estela ha treballat per a comissions tan destacades com el Convent Jerusalem, la Plaça del Pilar, Serramís Tarròs, Nou Campanar, a més de plantar en altres ciutats com Carcaixent, Xàtiva, Tavernes, Silla, Dénia, Gandia i moltes altres més. En l'any 2003 va iniciar la seva participació en les fogueres d'Alacant, on també ha deixat una huella notable en diferents i diversos ninots indultats i el primer premi com dia de la secció especial infantil de les fogueres d'Alacant. Malgrat tots els èxits, fora i dins d'Alzira, Bernat Estela manté un vincle especial en la seva ciutat, en Alzira, ciutat que l'ha vist créixer, i la seva trajectòria, i sobretot on ha rebut molts guardons i molts reconeixements. En l'any 2007, la Junta Local Fallera d'Alzira
li va atorgar la insígnia d'or i posteriorment l'Ajuntament d'Alzira li va concedir la medalla d'or en reconeixement als seus mèrits artístics i a la seva projecció que han donat a la ciutat, a aquesta ciutat que és Alzira, a través de les falles, una projecció que sempre els alzirenys li estarem agraïts a Bernat Estela. Ell, molt fidel al seu estil i a les seves creacions, continuen captivant els detalls i sobretot, especialment n'hi ha que dir el carinyo que li ha posat a cada un dels monuments que ha fet i ha dissenyat. En l'any 2009, entre els projectes més destacats, va plantar Alzira per a la falla Camí Nou, en secció especial, i per a Sants Patrons en secció primera, reafirmant el seu compromís amb les festes del seu poble, del poble d'Alzira. I en l'any 2019 es dona un fet insòlit en la carrera artística de Bernat Estela, realitzant per primera vegada un cadafal gran en Sant Blai de Baix. L'obra va dur portava el tema Cor a Vavor, una gran falla i un gran monument. En l'any 2023, l'artista faller més llaurejat per als seus monuments infantils, Bernat Estela, va decidir tancar el seu taller. De veres que va ser una decisió per part de Bernat molt ben consensuada, molt ben meditada, però que ell va decidir tancar el taller. Després d'una trajectòria professional de més de 33 anys, en la qual es va consolidar com un autèntic referent en el món de les falles infantils del País Valencià, va prendre aquesta difícil decisió de posar fi a aquesta etapa d'artista faller. Avui, més enllà de la seva decisió personal, volem expressar un profund agraïment a Bernat Estela per tot el que ha portat a la nostra ciutat i sobretot a l'univers faller del País Valencià. Les seves creacions no sols han embellit els nostres carrers i han omplit de màgia els dies de la festa, sinó que també han deixat una huella perquè les diverses generacions que vindran del futur vagin creixent i sobretot vagin admirant els seus monuments. Gràcies, Bernat, per el teu talent, per el teu esforç i per la teua dedicació a les falles. Alzira i el món de les falles infantils i grans sempre te recordaran en el teu art, te recordaran en carinyo i te recordaran en respecte. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, una vegada més tenim que felicitar, donar-te l'enhorabona per tota la teva trajectòria, sobretot per totes aquestes falles, que ha sigut un goig poder-les visitar en cada un dels pobles que han pogut anar a visitar-les i especialment visitar-les en Alzira. En Alzira, especialment en la teva falla, en la falla Pintor Andreu i, com no, en la falla Camí Nou, on has portat molts èxits a aquesta comissió. Gràcies, Bernat Estela, per ser aquest gran artista que tots tindrem en la ment i per ser un gran alzireny.